Càrregues policials, tensió entre policia i agricultors és la imatge destacada que ens deixa la gran manifestació del sector primari a Madrid, on centenars de tractors, milers de persones han pres la capital madrilenya. Amenacen d'acampar a les portes del Ministeri si la delegació del govern no deixa passar fins al centre de la capital els 1.500 tractors que asseguren estan mobilitzats. Antonio Mas, com avança la protesta? Doncs fa uns minuts han viscut moments de màxima tensió a la porta, a uns metres de la Porta d'Alcalá. La Policia Nacional ha carregat brutalment contra els manifestants quan han intentat traspassar el cordó policial direcció Cibeles, tot el crit de Pedro Sánchez, fills de puta. Un dels ferits ha sigut el secretari, ens confirmen ara mateix, el secretari general d'Unió d'Unions, Luis Cortés, que ha sigut traslladat en ambulància. Com s'ha produït aquesta situació? Doncs la tensió ha anat en augment al llarg del matí. A la Porta d'Alcalá estaven convocats 5.000 agricultors, 800 d'ells valencians, i 1.500 tractors, però la delegació del govern havia autoritzat només 500. L'organització denunciava a mig matí que el govern estava bloquejant els accessos a la capital i anunciaven que no es mourien fins que arribaren tots aquests 1.500 tractors. Finalment han arribat només 60 tractors i en resposta els agricultors han saltat el trajecte que estava pactat cap al Ministeri d'Agricultura per Alfonso XII i han optat per anar per Cibeles i Paseo del Prado, que és molt més simbòlic i visible. Ahir s'han trobat aquest ampli cordó policial d'antidisturbis i furgons que han carregat durament contra ells. Així que de moment màxima tensió i ara mateix ens confirmen que finalment els tractors i els agricultors estan anant cap al Ministeri d'Agricultura per el trajecte que estava pactat per Alfonso XII. 2 hores després del que estava previst, una trentena de tractors arriben a la Puerta de Alcalá. El camí no ha sigut fàcil. Des de primera hora, les forces de seguretat els havien bloquejat els diferents accessos a la ciutat. Que algunes files de tractors que havien tingut que estar aplegant ja a Madrid no s'estan deixant entrar, per tant, hi ha que alimentar una situació que no és còmoda per a ningú. L'ambient escalfa i els agricultors que esperen a Alcalá tallen el trànsit. Los 500 es lo que hay pactado y están autorizados dejarlos salir y nosotros dejamos circular el tráfico. I prenen una decisió. No nos vamos a mover de aquí hasta que estemos todos. Si la delegación del gobierno no cumple la ley, ¿por qué la vamos a cumplir nosotros? Si todos no entran, va a ser difícil que nos echen de aquí. Mentrestant, centenars d'agricultors arribats de diferents punts d'Espanya, 800 dels quals de la Comunitat Valenciana, plasmen les seues reivindicacions. Nosaltres anem a treballar tots els dies al camp i mos costa diners. Ells anirien, Pedro Sánchez aniria. Mon pare era agricultor, ma abuela era agricultor i no sé si arribaré a jubilar-me sent agricultor. Que vegin que existim i que si nosaltres no treballem, la ciutat no menja. L'objectiu és marxar cap al Ministeri d'Agricultura, però no hi ha pressa. No tenemos horario. Si a las 2 no ha llegado, seguimos. Si a las 8 no ha llegado, seguimos. I l'ambient escalfa cada volta més, mentre que el camp continua mantenint el pols al govern.